celebració aquest dissabte 25 d'octubre del 2014 al Museu Marítim de Barcelona, de la primera edició de AM, Barcelona Expat Day, Barcelona International Community, que va tenir representació d'Esparreguera. L'aterratge a Barcelona, el treball, fer negocis, disfrutar de la ciutat i fer contactes són temes tractats durant tot el dia amb nombroses activitats i tallers. Entre els 53 únics expositors, l'AME, l'Associació de Mexicans d'Esparreguera i Voltants, que va ser l'única entitat de fora de Barcelona present en aquest singular acte. L'Esparreguera, que treballa per la integració dels nous catalans.